Hola. Hola. Què tal? Us veig molt preparats, eh? 2 anys després arribo. Ens veiem. Mira, així et deixem la gallina. Teniu un nou soci. Fa un petó. Hòstia, sembla de veritat, perdó. És que ho és. Era de veritat. Està morta, però és de veritat. Hòstia, fa molta impressió, eh? Sí, sí. La podem deixar o... Em fareu una visita guiada? Com has vingut, no? No has pagat el bitllet. No l'he pagat. Bueno, vale, que val l'entrada? No. Com és la tele, com és la tele... És vale, va, farem una excepció, vale. Perfecte. Passeu. Gràcies. Aquí dalt Vesta. Veig, identifico el trofeu del Godó. Sí, allà està. A veure. Em reben amb una gallina dissecada. Sí, sobta, però no m'estranya gens. Són senzills, però excèntrics. Humils, però ambiciosos. Treballadors, però bon vivants també. El Gerard i el Gabriel es van conèixer a la fàbrica d'Oliviero Toscani i el 2000 van començar a treballar junts. Puc tocar-lo? I tant. Sí, això és com un museu, no?, que no es pot tocar. Va, el museu, tocar. El museu estan les coses de la gent que està morta. Xulo, eh? Diuen que la rutina és el seu pitjor enemic. Per això no volen especialitzar-se. Els agrada el risc, les coses noves i provar. I quan els pregunto sobre el futur, citen John Lennon. La vida és allò que passa mentre fas plans. Aquestes làmpades també són vostres, eh? Sí, totes. Un comú de porqueria. Tota la taula, les cadires són vostres, també? Tot és dissenyat vostre. Les cadires són les que amb el temps hem anat provant. Potser la que la gent coneix més i que s'ha vist com més menuda és aquesta que havíem fet per Santa Cole fa uns anys i que és una mica un dels nostres clàssics. Sí. En un món on tot tendeix cap a l'especialització, vosaltres tendiu a fer-ho tot. Però això és, això és una aposta. Fer-ho tot bé, no sé si es pot fer-ho tot bé, però nosaltres hi fiquem amb tot moltíssima il·lusió, que és la clau del joc. Vull dir que... Com el nostre punt de vista, clar. Nosaltres, agradi, no, però és el nostre punt de nosaltres vista. Creiem que l'avorriment és el pecat més gran del món. Quan fas una cosa tan avorrit, mai no podrà. Jo sempre dic que si tu no t'emociones una mica amb el que estàs fent, com pots pensar que s'il·lusionarà una altra persona, per una banda? I l'altra és, si ho fem tot, però provem que sempre hi hagi algun especialista. Quin és el segell La Granja? Bueno, jo... Bueno, tira, tira. Qui parla més dels dos? Ell. Això. El polític em toca a mi. Ell. El tema és que intentem que els projectes parlin per nosaltres. Va. És a dir, que els projectes diguin moltes coses, que no només es refugin en l'estètica, sinó que siguin projectes que tinguin xitxa. No? Que no s'ha d'explicar. Exacte. Bueno, ens agrada que el projecte ja estigui a dins de l'encàrrec. Ja. Nosaltres no hem sigut mai minimalistes, encara que a la gent li sembla que tot el que fem és com molt nòrdic, sí. molt eixut, molt... Doncs provem d'anar cada vegada més despentinats. No? Ens agrada que hi hagin objectes que siguin més emotius, que coses que tot el món pugui reconèixer. Ara, per exemple, que hem fet el restaurant nou pel Nando a Singapur, hem volgut que tot arribés de la cultura catalana. Però d'una manera de transformar les coses. Hem fet uns capgrossos que potser no són pintats i són blancs i no són normals, sinó que són encara més grans i que són làmpares. Després hem agafat les fitxes de dominó i hem forrat una barra. O hem fet làmpares amb porrons i setrilleres.
bueno, ens agrada que siguin coses que la meva mare, la seva mare, la teva mare, les pugui reconèixer, que no siguin coses pel disfrute només dels especialistes, perquè creiem que allà el límit és molt. És espectacular el restaurant, eh? Hi ha un tema que, és a dir, estem treballant molt a Hong Kong, per exemple, no? Ja fa 4 anys que tenim un despatx allà. I aleshores, hosti, és una moguda bestial, creua tot el món, està muntant projectes allà, és una moguda. I aleshores penses, per què aquests tios ens criden a nosaltres? Ja, ja. O sigui, has de fer alguna cosa que valgui la pena i que el tio justificarà tota aquesta moguda, no? I aleshores això, o sigui, t'apreta molt i et posa molt a prova i et exprimeix molt, no? Aleshores, això, vulguis o no, és una actitud que després ens l'emportem a qualsevol projecte. La vida és disseny i ells ho saben. El seu secret? No tenen por. Deu ser per això que són tan internacionals. Tenen seu a Barcelona, Istanbul i Hong Kong, però treballen per tot el món i no hi ha res que els aturi. Cada dia més feina. Just acaben d'obrir la seva botiga online. Sembla que el món se'ls comença a fer petit. Ara, a finals d'any, començarem a posar en marxa ja amb un productor que tenim, una col·lecció que és la Granja Collection, i bueno, està la cosa bastant... Podríem posar-ne alguna a la redacció. Sí. Tenim una redacció molt xula nosaltres, a baix de Santa Mònica, que dona les Rambles, que és tot vidre. Bueno, sí. us deixem clar, un parell. Sí, que per cert, estem al costat de l'hotel Chicken Basic que heu fet vosaltres. Vas a dinar allà. Ens hi reunim moltíssim, vaig a dinar. Vas a dinar. Doncs la butaca va néixer allà. Va néixer allà, mira! Ai! Perfecte, tenim el final perfecte per l'entrevista! El prototip! Jo t'ho he dit, sabia que, o sigui, amb el que es mou, sabia que acabaria. És perfecte!